Avui parlarem d'un altre desastre que existeix a la ciutat de Tarragona i que sembla ser que l'Ajuntament socialista és incapaç d'aclarir. És el tema del Sant Jordi, el tema de l'antiquèlide, l'equipament esportiu, que com sabeu és de la Generalitat des de fa molts anys i que la Generalitat s'ha compromès reiterades vegades a arreglar-ho. Fa 6 anys que la Generalitat ens ha dit per activa i per passiva que s'havia d'arreglar. Si recordeu, s'ha parlat que si es faria un hotel, que si farien vivendes per l'altre costat, que si es passaria a una federació, és a dir, 50.000 coses. Resultat, avui per avui, després de 6 anys, ha vingut fins i tot el senyor Carod Rovira aquí a dins que sí, que segur que es feia, que ja estava adjudicat, que hi havia una empresa. Doncs bé, després de 6 anys, el Sant Jordi està exactament igual. No, està molt pitjor. Avui allò és un cau de porqueria, segurament hi deu tombar gent per allà dintre i és un autèntic desastre. I per què us ho dic tot això? Doncs perquè em temo el pitjor. Em temo que l'Ajuntament de Tarragona ho arreglarà com últimament està arreglant totes les coses. Com que hi ha una empresa que la Generalitat li havia adjudicat a veure si volia fer això i ha marxat corrents, és a dir, no es faran les obres, doncs és molt possible que l'Ajuntament de Tarragona, com que sembla ser que ens sobren els diners, faci exactament el mateix que ha fet a l'Escola Oficial d'Idiomes, és a dir, també adelantar els diners i pagar. Escolteu, no es poden defensar els interessos de la Generalitat i els de l'Ajuntament alhora. Hi ha moltes vegades que entren en conflicte i un ha de tindre molt clar els interessos que té que defensar. L'Ajuntament de Tarragona tindria que defensar els interessos de la ciutat. No ho ha fet amb el tema de l'Escola Oficial d'Idiomes. No ho farà amb el tema del Banc d'Espanya. I per desgràcia, pel que sembla, no porta camí de fer-ho en el Sant Jordi.